és un todoterreno. Emma és artista, Emma és periodista i Emma és també marketer, o sigui, un conjunt de milions de coses. Pues jo vaig estudiar audiovisual, periodisme i vaig començar anant-me'n a Canàries i vaig treballar allí de periodista. Després vaig acabar treballant a Tres Media durant pràcticament 12 o 13 anys allí en Madrid. I allò tot me va portar a acabar muntant el meu propi estudi, el meu propi grup i ara el que és Emma Loren, que és el meu projecte musical. Sin frenos ni autocontrol, te diste cuenta que estaba allí, se paró el tiempo para poder sentir extrema sensación glacial. Al estar en Antena 3 comencé a eixir molt en gent de Madrid i a partir d'ahí, en les brometes entre amics, tal, per què no cantes molt guai, imites molt bé els artistes, per què no muntem un grup? I la broma pues sigue, vale, va, comencem a muntar un grup. I jo no tenia ni idea de tocar el baix, bueno, tenia nocions de música perquè des de xicoteta pues sempre, i a més vinc d'una família de músics, però realment era un xoc. I res, començarem a fer música punk, d'ahir no sé com vaig acabar en un altre grup de baixista i corista, vàrem fer una prova per un grup que en veritat estava superguai. En elles vaig estar tocant en un muntó de festis per tota Espanya i de fet vaig tindre la sort de poder viatjar. Vaig estar acompanyada de mogolló de grups que per a mi en la meva adolescència varen ser els meus grups en els que jo era superfan. Grups com a Boicot, Consumo Respeto, dels quals se n'anaren de gira per Latinoamerica en ell. Va plegar la pandèmia, les coses van començar a canviar, jo també vaig canviar un poc. De fet, per aquesta etapa jo estava composant un muntó de música, estava escrivint un muntó i acabé, perquè sí, vaig a veure si això dona alguna cosa, vaig a intentar cantar. I estava parlant amb un amic, de fet, d'ací de València, que té una escola de música en Paterna que es diu Blue Music, i ell me diré, uah, és superguai el que estàs fent, però molaria com que anares a veure algun tipus de classes o algo per donar-li una estructura d'això. Total, que vaig anar a aquest càsting, i ell me digué que li havia encantat, que tenia que entrar directament en segon curs, i eren quasi 3 anys, no eren molt més, i jo, no sé, me sentí super a gust i anir cap avant. I això sí que el que me va donar un poc les bases de crear un nou perfil musical, perquè jo també després d'estar 8 anys fent rock, pues estava molt bé, però necessitava com evolucionar. Más gas, no te cansas de lanzar balas. Más gas, todo el día con el bla bla. Emma Loren ha passat per un munt d'estils. Bé, des de la música clàssica ha passat per el rock, el punk rock, i a dia d'avui, bueno, també he fet rap, i a dia d'avui faig el que m'apetís. Bàsicament, o sigui, sona un poc igual lliure, però és real. Ara mateix, sobretot, estic compaginant Maverick Room en Emma Loren, que és el meu projecte musical personal. Maverick Room és l'estudi de creació artística que estic muntant, que munti en Madrid en 2020, quan tot esto de la pandèmia. Va començar com un estudi creatiu per a artistes, un estudi de gravació musical on els artistes podien vindre i ens ajudàvem a composar, produir i el que és empaquetar tot el que és una cançó per a que aquesta cançó isca. Entonces vaig muntar l'estudi en base a això, a crear tot el procés sencer d'un artista. Passi d'estar en una banda de 5 persones a fer-ho jo totes soles, o sigui, la vida també canvia. Aleshores vaig tindre que fer de producció, de cantant, de tot, o sigui, d'eventos, de màrqueting, i tot això com que te va formant i te va donant una vidilla. De tot el que jo he fet en Emma Loren, també ha sigut molt de contacte. L'última cançó que vaig fer l'any passat, que es deia Temperatura, una cançó molt d'estiu, que de fet per aquest estiu també ve molt al rotllo. Aquesta cançó la vaig escriure en hivern perquè feia mogolló de fred en Madrid i ja no podia més i estava desitjant que plegara l'estiu. I la vaig escriure i la passé a un col·lega que ell viu en Miami i li encanta tant que la seva agència me va pagar un vol per fer la promoció, o sigui, me va pagar el viatge per a fer la promoció allí d'aquesta cançó i d'aquest videoclip. Se subió la temperatura, ya no hay frío que la rebaje. Tanto he deseado el momento que ahora no quiero que se acabe. A partir d'ahí me van iniciar un munt d'entrevistes en programes d'Argentina, de no sé què, o sigui, va ser com un boom que jo tampoc estava com assimilant-ho bé, però o sigui, de que eren massa coses molt guais en molt poc de temps. Tanto he deseado el momento que ahora no quiero que se acabe.
Vaig tindre un concert farà 2 setmanes també en Madrid, va estar superguai, vaig estar col·laborant en un compi que es diu Pina, que va vindre des de Barcelona. Vaig estrenar unes quantes cançons noves que estic preparant per al meu nou àlbum, que vull que isca ja a final d'any. Tinc un munt de cançons preparades i res, desitjant compartir-les en tots. Per a mi Benaguasil significa casa. Després de tants anys fora, anant i venint, o sigui, quan jo escolte Benaguasil, escolte casa. Tornar a casa i tornar en la família, en els amics i en el que ha sigut el teu origen, no? Així que casa. I bueno, per a poder escoltar les meves cançons podeu anar a YouTube i buscar Emma Loren, i també les teniu en Spotify i bueno, jo en Instagram estic com a emmaloren.music i en TikTok igual. Així que vos espero per allí.